I hola, bona vesprà. Capitana 2025, Mariluz Trinidad, Navi Yolanda Hungría, Ada Vela, directiva de la Federació, presidenta de la Fila Mercaders, María José Lorenzo, resta de la Fila, mercaderes fundadores, festers, festeres, d'altres files i comparses, amics i amigues, molt bona nit. Moltes gràcies, en primer lloc, per assistir a aquest acte d'inauguració de l'exposició del 25 aniversari de la nostra Fila, en què anem a posar el punt final a la celebració d'estos 5 lustres d'història. 25 anys han passat des que el nostre fester, Toni Martínez Conill, va proposar en una reunió del sector faller de la vila fer una parada mora com a activitat del mig any faller de 2001. Des d'aleshores hem viscut molts alts i baixos, com la via mateixa, i de tots hem gaudit i ens hem refet. Arribem així a 2025 amb 35 festers adults i festeres infantils i juvenils. Mercaders és germanor i amistat, com la que tenim amb la comparsa i companyia de mercaders d'Albatera i la Vila Joiosa, que no dubtaren a fer centenars de quilòmetres per desfilar amb nosaltres, com nosaltres farem estos pròxims anys en la seva capitania i regnat respectivament. En esta exposició van a poder veure alguns dels tratges més representatius de la nostra història, per descomptat els tratges, gelabes i vestimenta oficial actual, però també la històrica, com el tratge de gala blanc del nostre estimat Juan Borràs. Contem amb el tratge d'una favorita del Sultà 2010, de la primera fila infantil de 2014, els dos tratges de la Sultania 2016. També podem tornar a veure els tratges que hem lluït enguany, tant els festers com l'abanderat. I així mateix recordarem el tratge amb el que desfilarem en 2018 per a l'entrar i, com no, els dels nostres Sultans 2024, Bernat Inigo i Amparo Casterà, que han portat els tratges que han vestit durant tot l'any de soldanat. L'exposició està plena de detalls, des del llistat de festers fundadors de la primera fila femenina i la primera fila infantil, als festers actuals o càrrecs que hem tingut a la fila. Podrem veure diferents arbres, insígnies, pegatines, en la primera entrada de cada monòleg que hem organitzat, un joc de cartes o un calendari que enguany recordarà els aniversaris que celebrem a la Càbila o algunes de les activitats previstes a realitzar. En un vídeo repassaran els 25 anys d'història. Mercaders és molt de treball, especialment el que realitzen les nostres festeres alfallates, elaborant cada any manualitats per obtindre nous ingressos i que també hem portat algunes mostres. Són tots records que no anem a desgranar-ne més perquè vagin descobrint-los en la visita que en breu començarà. I a continuació preguem a la presidenta de la Fila, María José Lorenzo, que ens dirigisca unes paraules. Autoritats del nostre Ajuntament i la festa, mercaders, festers, festeres, molt bona nit. Estic molt orgullosa de que amb aquesta exposició anem a posar el punt i final a la commemoració del 25 aniversari de la nostra Fila. Un aniversari fruit de l'esforç de tots els festers de la Fila que han aconseguit que l'any hagi sigut tot un èxit i que tindrà el reflexe en aquesta exposició. Vull donar diversos agraïments a persones expertes de la Fila i que la seva ajuda també ha sigut important. En primer lloc, a les empreses Huracalins i Guapí, que ens han cedit diversos tratges que hem lluït, així com a Juan Ruano i la seva comparsa Juárez de València, que han cedit el tratge que vestirem en 2020, o a Ricardo Ferrando, que ha cedit el tratge que utilitzàvem en 2012. Per a que altres tratges puguen estar presents, gràcies a Jesús Sancho i Creu Casano, així com a Paqui, amiga de Rosa, i a la Unió Esportiva Alcira per cedir-nos uns maniquís. Este agraïment vull fer-lo extensible a Bernat Iborra, que s'anava a deixar un parell, però un problema no li ho ha permès. Gràcies també a Autoselecció per deixar-nos la furgona per dur els tratges des de Benigànim. Com no, gràcies a les festeres i festers que heu dedicat tots aquests últims dies a que tots els nostres records vagin a lluir en esta sala. Per descomptar a la regidoria de Cultura de l'Ajuntament d'Alcira, per cedir-nos aquest espai, així com als conserges, Pedro, Javi i Bea i el tècnic Òscar Valiente, que ens ha facilitat en tot el moment el muntatge de l'exposició. Gràcies al meu home David, perquè per la seva antiguitat i aquesta conscienciació històrica que té, ha anat guardant moltes coses de fa molts anys que s'ha conservat al llarg del temps. No vull allargar-me més perquè pugueu
podreu gaudir d'esta exposició que està oberta fins a l'11 de desembre, des de les 6 de la vesprada fins a les 9 de la nit, excepte este divendres que es tancarà a les 8. Moltes gràcies per la vostra assistència i bon dia. Volem fer partícip d'aquest acte el president de la Federació de Moros i Cristians d'Alzira, Juan Santacruz. Autoritats, amics, festers, la veritat és que sempre és un plaer estar en les Mercaders, però avui més si cal, no? Hem tingut la possibilitat de fer una ullada al passat i de qui millor que de la mà de la nostra fila de gana, els més antics de la nostra festa. Estic convençut, coneixent per després de la fila, que va ser una exposició de lo més digna i de lo més fidedigna. La veritat és que la fila Mercaders sempre ha estat una fila molt activa en la nostra festa, però més si cap en la seva última etapa. Aquesta etapa en què està el carnaval Màser, només se pot donar l'enhorabona per la quantitat d'activitats i la possibilitat de participació que doneu a la gent. Cada vegada que feu una activitat no sols feu més gran la vostra fila, també feu més gran la festa d'Alzira i el poble d'Alzira. Moltes gràcies, mercaders, i endavant. I en últim lloc serà el regidor de Cultura, Israel Pérez, qui tanca l'acte. Molt bona vesprada a totes i tots. Benvolguts membres de la Fira Mercaders, tota la gent que ens acompanya, també els companys de la corporació. Molt bona vesprada a tots i totes. Avui inaugurem l'exposició del 25 aniversari de la Fira Mercaders d'Alzira. Durant tot l'any hem estat celebrant aquest aniversari que també celebrem no només el nostre aniversari sinó la trajectòria, també la dedicació i sobretot el nostre compromís amb la nostra cultura festiva. Amb aquesta mostra tenim el privilegi de contemplar tota la nostra trajectòria. 25 anys de somriures, també de patiments i 25 anys sobretot de fer germanor. Tanquem aquest any, tot aquest conjunt d'activitats que hem fet amb aquesta exposició, i ho fem amb una exposició que també a la vegada és un homenatge a totes aquelles persones que han passat per la fila i aquelles que han estat tan poc entre nosaltres però que ens ha agradat que estiguin així. Com podeu veure, tenim una exposició de lo més completa, des de tratges, fotografies i tots els objectes que conformen aquesta exhibició, que són molt més que simples peces. Són fragments de la memòria col·lectiva, testimonis de convivència, d'esforç i d'alegria, que han acompanyat a la vostra fila al llarg d'aquests 25 anys. Vull expressar també un agraïment molt especial a la presidenta de la fila pel seu lideratge, per la seva constància i la seva capacitat d'unir i d'impulsar aquesta gran família festera. La seva dedicació, juntament amb tota la vostra fila, que formeu la fila, heu fet possible aquesta celebració i aquesta magnífica exposició que avui inaugurem. La Fila Mercaders sou un exemple de participació, de germanor i de fidelitat a les tradicions que ens defineixen com a poble, com a alzirencs i també com a festa de moros i cristians a Alzira. Espero que gaudiu molt d'aquesta exposició que tindrem oberta fins al 11 de desembre i esperem 25 anys més estar així una altra vegada tots, els festigam, per tornar a celebrar el 50 aniversari. Moltes gràcies i que gaudiu.
Cumpleaños feliz.